La tos no és cap malaltia, encara que és un motiu de consulta molt habitual, la tos és un mecanisme de defensa que té el propi organisme contra els mocs que estan dificultant aquesta respiració. La tos fa que mobilitzem amb més facilitat els mocs i així fa que surtin i alliberin les vies aèries i l'aire entri millor.